Hola a tots! Avui descobrirem les tècniques que ens permeten separar mescles, tant heterogènies com homogènies. Preparats? Som-hi! Comencem amb una heterogènia, el tamissatge o garbellament. El tamissatge utilitza un garbell per separar partícules segons la seva mida. És com quan tamissem farina a la cuina o busquem or a la sorra. També està la filtració, que aquesta separa partícules segons la seva mida. Per exemple, en les màscares contra la pols o quan filtrem un bon cafè. El tercer mètode seria la decantació, que aquesta pot separar líquids invisibles, com l'aigua o l'oli, segons la seva densitat. Això s'utilitza molt en depuradores. També està la sedimentació, que aquesta separa sòlids que es disposen al fons d'un líquid, com passa en l'anàlisi de sang o la formació de roques sedimentàries. Com últim, us puc dir la separació magnètica, que aprofita el magnetisme per separar substàncies com el ferro i és molt útil en processos industrials. Fins ara tot bé. Ara comencem amb la separació de mescles homogènies. Us diré 3, les que veig més importants. Comencem amb la destil·lació, que aquesta separa substàncies segons el seu punt d'ebullició. És essencial en indústries com la petroquímica o la farmacèutica. Després està la cristal·lització o evaporació. Amb la cristal·lització separem sòlids dissolts en líquids. És molt usada per obtenir sal o sucre. L'extracció es basa en la diferent solubilitat d'una substància en dos dissolvents immiscibles, com l'extracció d'olis. I això és tot. Hem vist les tècniques per separar mescles segons les seves propietats. Quin mètode us ha semblat més útil o curiós? Deixeu-me els vostres comentaris i gràcies per escoltar. Fins a una altra!